Bona nit. Més de 800 persones al Camp de Tarragona esperen plaça pública per accedir a una residència de gent gran. Avui analitzarem les llistes d'espera per aquest servei públic amb les dades del Departament d'Afers Socials i Famílies de la Generalitat. A la majoria d'usuaris els costa almenys un any d'espera per poder-hi accedir. El govern vol concertar noves places públiques l'any vinent. Mentrestant, la majoria de demandants estan acollits amb mesures provisionals. També els explicarem que l'exregidor de l'Ajuntament de Torredembarra, Ignasi Duran, ha mort en un accident a la Nacional 340 a l'entrada de Cala Romana, a Tarragona. Conduïa una moto que circulava per la Nacional en direcció a Tarragona quan un cotxe que accedia a la urbanització se l'ha endut per endavant. Avui acompanyarem els alumnes de segon d'ESO de la Salle de Tarragona a fer el simulacre de confinament per risc químic. Demà es farà l'habitual prova de funcionament de les sirenes a 38 municipis i els habituals simulacres als centres escolars. L'objectiu és sensibilitzar la població perquè conegui com reaccionar en cas d'emergència real. Comença la collita de safrà a la Conca de Barberà, on ja fa 10 anys que van recuperar aquest cultiu desaparegut a principis del segle XX. La vintena de productors que ja han consolidat el projecte esperen mantenir la producció d'entre 4 i 6 quilos d'aquesta espècie altament valorada. I en esports, Berni Álvarez no deixarà la banqueta del CBT, almenys de moment. L'entrenador blau ha aixecat l'ultimàtum després d'experimentar-se en millores en la situació interna del club. Ara bé, encara no hi ha diners per fitxar reforços. Són els titulars més destacats que ens deixa aquest dimecres i que ara mateix els ampliem. Comença el Notícies 12. Com els explicàvem en començar, actualment hi ha 825 persones en llistes d'espera per accedir a una plaça pública en una residència de gent gran. Són les dades del Departament d'Afers Socials i Famílies de la Generalitat. Com veuen, a tot el Camp de Tarragona hi ha 4.200 places. Places amb finançament públic, doncs veiem que hi ha aquestes gairebé 3.000 places. En llista d'espera, com els comentàvem, hi ha aquestes 825 persones, gent gran, que està pendent de tenir plaça en una residència de gent gran. Han renunciat una o més vegades, com veuen, aquestes prop de 350 persones. Més enllà de les dades, pel que fa al temps mitjà per accedir a aquest recurs, és més o menys d'un any. L'objectiu del govern, l'objectiu de la Generalitat, és concertar noves places públiques l'any vinent per poder satisfer part d'aquesta demanda. La residència de la Mercè de Tarragona és una de les que té més llista d'espera. Es va remodelar completament i són moltes les famílies que la trien. Per això, la llista per accedir-hi és de les més altes de la demarcació, amb més d'un any de mitjana. Pel que fa a comarques, són el Tarragonès i el Baix Camp les que tenen major demanda. Residències en les quals el boca a orella i es diu l'assistència és millor a les palles, doncs d'alguna manera sol ser d'això d'un any, un any i mig, i altres de 8 mesos, 9, depèn. Vull dir, com molt bé tu deies, les circumstàncies del territori i la comarca són diferents. Actualment hi ha prop de 3.000 places de residència de gent gran amb finançament públic a la demarcació, una xifra que suposa prop del 70% del total. L'objectiu de la Generalitat és concertar noves places públiques ja de cara al 2019, després d'anys sense fer-ho. Aquesta és l'aposta del departament per donar resposta a la demanda de places existent. Actualment hi ha 825 persones del Camp de Tarragona que esperen una plaça. D'aquestes, a més de 300 els havien assignat una, però hi van renunciar. El que la Generalitat descarta és construir noves residències pel cost que tindria. Esperem que en els propers pressupostos que es puguin aprovar hi hagi aquesta possible partida pressupostària per a les places residencials de la gent gran. La idea és anar revertint de mica en mica aquesta manca de places a la mesura d'aquests anys de crisi que no ha estat possible fer-ho. La Generalitat explica que a més de les places de residències hi ha altres recursos destinats a la gent gran i al seu entorn, com les prestacions derivades de la llei de dependència o del sistema públic de serveis socials.
L'exregidor de l'Ajuntament de Torredembarra, Ignasi Duran, ha mort aquesta tarda en un accident de trànsit que hi ha hagut a la Nacional 340 a Tarragona, a la urbanització de Cala Romana. Els fets han passat a 4:45 quan un totterreny ha xocat amb la motocicleta. Els Mossos investiguen les causes d'aquest sinistre que s'ha produït quan el cotxe s'incorporava a Cala Romana i ha topat frontalment amb la motocicleta que circulava en direcció a Tarragona. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat els Mossos d'Esquadra, els bombers i també el sistema d'emergències mèdiques que no han pogut salvar la vida d'Ignasi Duran. A causa de l'accident s'ha tallat el trànsit durant una estona i s'han fet desviaments. Recordem que l'exregidor Ignasi Duran va ser regidor de l'Ajuntament de Torredembarra, com els dèiem, durant el mandat del convergent Daniel Massaguer. Formava part del grup independent de la Torre, del GIT. També els hem d'explicar que hi ha hagut un nou atropellament al mateix pas de vianants de l'Avinguda Francesc Macià de Tarragona, on fa poc més d'un mes va morir una dona també atropellada. L'accident es va produir aquest dimarts, pocs minuts després de les 7 de la tarda, quan un home de 88 anys va ser atropellat per un vehicle que circulava en direcció al centre de la ciutat. L'home va ser traslladat amb ferides lleus a l'Hospital Joan 23. Recordem que els veïns de la zona continuen una recollida de signatures per demanar noves mesures per evitar aquests accidents. L'Ajuntament hi està treballant. I també els hem d'explicar que ha ingressat a la presó aquest home que veuen en aquestes imatges. És un home acusat d'haver comès 3 atracaments a estancs dels barris de Ponent de Tarragona en només 15 dies. Entrava als establiments armat amb un ganivet i amenaçava els treballadors per emportar-se la recaptació de la caixa. Es tracta d'un veí de Tarragona de 42 anys que té diversos antecedents policials. Demà hi haurà un nou simulacre de risc químic amb l'habitual prova de sirenes entre les 10 i les 12 del migdia que es fa cada mig any. Com sempre, amb l'objectiu de donar a la població les eines necessàries per afrontar una emergència d'aquest tipus. Per això es forma específicament als alumnes dels centres escolars. Avui ja s'ha fet una primera prova a l'escola La Salle de Tarragona. Nosaltres hi hem anat. 12:45 del matí i al pati de l'escola La Salle de Tarragona, els alumnes de segon d'ESO gaudeixen d'una estona de jocs quan sona de sobte la sirena d'avís de risc químic. La proximitat amb el polígon químic nord de Tarragona fa que en aquest centre, ubicat a Sant Pere i Sant Pau, estiguin plenament familiaritzats amb el so de la sirena. Els alumnes estan informats i de seguida es concentren al centre de la pista, punt de trobada en cas d'emergències. I seguint les indicacions del professor, inicien el confinament amb màxima calma. Tanquen les finestres, portes i esperen noves indicacions. Avui només ha estat un simulacre. Normalment ens avisen que hi ha simulacres, llavors ens ho prenem més a broma. Però si passés de veritat estaríem més preocupats i més nerviosos. Per això va bé fer simulacres per saber com actuar. Bueno, jo crec que estan bé perquè així si en algun cas passés de veritat estaríem preparats, sabríem com actuar, què hauríem de fer i què no. Com hi ha molt risc químic, doncs, totes les ciutats de risc químic doncs, tenen que fer aquest simulacre perquè a l'hora que sigui de veritat doncs, que estiguin preparats. Els alumnes han rebut, a més, formació sobre el risc químic amb un vídeo adreçat específicament als centres docents. Aquest dijous al matí, aquest tipus de simulacres es faran a tota Catalunya, en la prova que cada mig any fa Protecció Civil de les sirenes a 38 municipis. Pensem que molta població coneix ja aquesta consigna, però que no està de més anar fent la prova cada 6 mesos per recordar-ho. A més, tots els centres, instal·lacions, escoles, que tenen obligació de fer els seus plans d'autoprotecció, la mateixa instal·lació ja sap que en cas de sentir les sirenes ha de confinar els seus usuaris. Més de 26.000 alumnes i professors d'arreu de Catalunya participaran demà al simulacre de confinament. L'alarma emet 3 senyals d'un minut de durada i un so final d'alerta de 30 segons quan acaba el risc. Obrim crònica política. El grup de Ciutadans a Tarragona encetarà la propera setmana una campanya de sessions informatives als centres cívics dels barris. En ells, els representants de la formació taronja volen oferir propostes per millorar l'estat dels barris, però sobretot asseguren volen escoltar de primera mà les principals inquietuds dels veïns.
Invertir en màquines d'aigua per millorar els treballs de neteja als barris o recuperar la figura de policia de barri amb efectius a peu de carrer són algunes de les propostes que Ciutadans traslladarà els propers mesos als barris de Tarragona. Ho faran unes sessions informatives als centres cívics en què conviden a participar els veïns per poder escoltar-los també i copsar quines són les seves principals inquietuds. Escoltar, que és una actitud que els polítics masses vegades deixen de fer o se n'obliden quan passen uns anys al poder, i és un dels principis bàsics rectors per tal de fer una política propera i sobretot encertada. Fer el que la gent et reclama per tal de que pugui ser un bon governant. Des de Ciutadans es percep, parlant de les reunions periòdiques amb entitats veïnals, que les principals inquietuds dels veïns es centren en detalls quotidians. Viñuales, que reiterà la seva voluntat de continuar com a alcaldable amb un equip continuista, proposa repensar i recuperar la figura de regidor de barri. Les sessions informatives amb veïns s'iniciaran el 15 de novembre al Centre Cívic de Torreforta. Representants de la formació taronja passaran també per Sant Pere i Sant Pau i Bonavista el mes de novembre, a Llevant i Peralta el desembre. Preveuen també visitar Sant Salvador i la resta de barris de Ponent. Mentre el grup del PDeCAT el que vol és que l'Ajuntament destini una partida d'1,5 milió d'euros que permeti reparar cada any 75 façanes d'edificis deteriorades a tota la ciutat. És la proposta que farà arribar en forma de moció al proper plenari de l'Ajuntament de Tarragona. Creuen que és una acció urgent a tots els barris de la ciutat. Aquest edifici del carrer Orosi, a la part baixa de Tarragona, ha estat el darrer que ha necessitat aquest dimarts una intervenció de la Guàrdia Urbana i els bombers de la Generalitat per un possible perill de despreniment, en aquest cas interior, de la façana de l'immoble. És un dels nombrosos casos de mal estat de façanes al llarg de la ciutat que denuncien des del grup municipal del PDeCAT. És per això que presentaran en el proper plenari una moció per a que els propers pressupostos de l'Ajuntament contemplin una partida d'1,5 milió d'euros per a subvencions per reparacions de façanes a la ciutat. Unes ajudes que volen que puguin arribar als 20.000 euros per cada cas, podent ajudar així a la reparació de fins a 75 immobles. Creuen que és una actuació totalment necessària, ja no només per risc que suposen els possibles despreniments. És evident que no s'han atès les denúncies dels veïns, és evident que els expedients administratius no són del volum i tamany que haurien de ser per la resposta immediata que hauria de tenir, i la veritat, nosaltres estem preocupats, perquè sembla que aquí les coses no passin per una qüestió de fortuna, i ens comença a preocupar, perquè no volgués ningú que un dia passessin coses. Llavors, hem d'estar amatents a tot això, hem d'estar amb la resposta preparada. Des del PDeCAT demanen que aquestes ajudes puguin ser compatibles amb les que ja té contemplades la Generalitat, com ja s'aplica en nombrosos municipis catalans. Mentre la CUP proposa que totes les inversions municipals a Tarragona de l'any vinent es decideixin amb un procés de participació ciutadana, els cupaires remarquen que Tarragona és l'única capital de comarca catalana sense pressupostos participatius. Proposen dividir la ciutat en districtes, de manera que els ciutadans puguin escollir tant projectes per la seva zona com algunes inversions globals. Engegaran dimarts vinent una campanya per explicar com s'organitza un procés participatiu i recollir també les demandes dels ciutadans. Denuncien que el PSC no ha impulsat els pressupostos participatius, tot i que era un compromís que portaven al programa electoral. Les inversions que recullen els pressupostos municipals sempre haurien d'anar destinades a cobrir les necessitats prioritàries de la ciutadania. Com que el PSC ha demostrat que no és capaç d'identificar aquestes prioritats, entenem que ha de ser el conjunt de les inversions a les que vagin destinades en aquest procés de participació perquè sigui la ciutadania qui decideixi quines són les prioritats de la ciutat. Després de fer front comú per la millora de la mobilitat a la Nacional 340, els alcaldes de l'anomenat Pacte de Barà posen ara el seu punt de mira en l'àmbit de la salut. D'aquesta manera, després de la petició feta pel comitè d'empresa de la xarxa Santa Tecla, ara fa unes setmanes, els alcaldes s'han reunit avui amb la direcció de l'ens sanitari. En aquesta, les dues parts han mostrat la seva preocupació, diuen, per la pèrdua de qualitat sanitària al territori que atribueixen a les retallades dels darrers anys. És per això que totes les parts reclamen a la Generalitat una millora en el finançament de la sanitat pública, tant la que depèn de l'ICS, de l'Institut Català de la Salut, com la que gestiona per part d'entitats com la xarxa Santa Tecla. Anem de la mà amb la direcció de la xarxa Tecla i anem de la mà, naturalment, també dels treballadors i treballadores. La situació, com deia abans, és asfixiant. És asfixiant no únicament, en alguns casos, fins i tot es duplica el nombre
de possibles pacients que tenen les infermeres i també el treball que tenen els administratius i, lògicament, també els metges. Són imatges d'aquest matí, els operaris treballant per instal·lar el carilló al rellotge del Mercat Central. Per això, la porta d'accés al mercat per la plaça Corsini està tancada durant tota la jornada d'avui fins que col·loquin l'estructura circular sobre la qual aniran les 6 figures. Els treballs s'allargaran durant diversos dies. Recordem que el carilló s'inaugurarà el 21 de novembre, amb dos passes al dia de dilluns a diumenge, un a les 12 del migdia i l'altre a les 6 de la tarda. Aquest carilló del rellotge del Mercat Central de Tarragona s'ha dissenyat a Madrid i des d'allà mateix ens expliquen tots els detalls del procés d'adequació i també del seu funcionament. Esta empresa empezó con los relojes de fichar que se utilizaban para las entradas y salidas de personal. Yo llevo 43 años en total ya dedicado a esto y hacemos trabajos un poco especiales. Hacemos trabajos de relojería con autómatas principalmente, que son esos relojes que vemos en Centro Europa, que acompañando al funcionamiento del reloj pues tienen unas figuras que hacen diferentes movimientos. Hemos realizado trabajos internacionales en países como Brasil, que hemos instalado 4 relojes de 14 metros de diámetro. También hemos realizado trabajos en Chile y nuestro principal campo de actuación es en Francia. No, aquí no hay ningún elemento construido previamente y que pueda ser utilizado. Aquí es todo artesanal. El trabajo que tenemos ahora entre manos es un carrusel que nos ha encargado la empresa municipal de servicios e instalaciones de Tarragona para colocar un carrusel, como ya digo, en el mercado central. Se ha fabricado con elementos con buena tecnología, tecnología puntera, pero siempre evitando aquellos elementos que puedan ser susceptibles de averías. Consiste en una plataforma giratoria que va a ir acompañada de 6 figuras que son tradicionales de Tarragona, para lo cual vamos a abrir unas puertas en el lugar de instalación, va a salir la plataforma al exterior y va a realizar una serie de giros como si fuera un tío vivo, un carrusel de esas figuras, y al mismo tiempo esas figuras girarán sobre sí mismas produciendo la sensación de baile. Los movimientos y la velocidad son ajustables. Lo hemos hecho de tal manera que podamos facilitar el que el cliente elija la velocidad que quiere. El carrusel lo hemos fabricado de tal manera que si se produjera un corte de corriente durante la actuación del mismo, que esto no produjera ningún tipo de averías, pues que hay tantos movimientos coordinados que pudiera ser que una figura se parara en un momento que no debe y cuando volviera la corriente produjera una avería. Entonces hemos hecho un sistema sincronizado de tal manera que si se produce el corte de corriente, cuando ésta se restituye, todo el sistema, el carrusel, se coloca en su posición inicial y se mete en su habitáculo. El movimiento del carrusel va a ir acompañado de una melodía que va a ser distribuida por un sistema de altavoces y al mismo tiempo que están realizándose los movimientos, pues va a haber esa melodía que acompaña al baile de los personajes. Déu-n'hi-do, doncs, amb la maquinària d'aquest carilló. Marxem ara a la Conca de Barberà. Els productors de safrà es troben en plena temporada de collita. Aquests dies pendents de la pluja, que aquest any els està fent la guitza. Ja fa una dècada que es va recuperar el cultiu d'aquesta espècie pròpia del segle XI. I ja s'hi han sumat una vintena de productors. Com cada tarda i així durant almenys 2 setmanes, la família Cartanyà dedica les seves tardes i nits a desbrinar les flors de safrà collides a primera hora del matí a Montblanc. Ja fa 10 anys que van recuperar el cultiu d'aquest producte que s'havia cultivat a la Conca de Barberà ja durant l'edat mitjana i fins a principis del segle XX. Aquest any els productors de la comarca esperen mantenir la producció d'entre 4 i 6 quilos sota el paraigües d'aromis de la Conca. El projecte, asseguren, ja està consolidat. Nosaltres creiem que ara ens estabilitzarem sempre i quan siguem capaços de mantenir el projecte, perquè sí que és cert que a veure, que una cosa és dir, un objectiu està complert, que era l'objectiu inicial de
que el Safrà Tornés a Catalunya. Això ja està complert, ja hi és. I no només, com hem dit, no només nosaltres, sinó altres zones, no? Actualment ja hi ha una vintena de productors a la Conca Estricta, la Baixa Segarra i alguns punts de les comarques veïnes. El safrà es comercialitza a uns 15.000 euros al quilo. És un producte altament valorat. Queda encara, però, un repte. Tornar a situar el safrà a la cuina, aquest és el segon repte, no? Perquè s'utilitzava moltíssim a la cuina medieval i ara el que volem és que s'utilitzi a la cuina actual, no? I no només la tradicional, sinó la més moderna. I de fet ja hi ha cuiners que treballen amb nosaltres, amb estrelles Michelin, que l'estan utilitzant per fer virgueries, no? Autèntiques virgueries. La majoria de productors de la Conca de Barberà cultiven el safrà com a complement dels cultius tradicionals, especialment l'olivera. Moment ja per fer una pausa per la publicitat. Tornem tot seguit i ho farem amb els esports. Parlarem de Berni Álvarez, l'entrenador del CBT, que ha aixecat l'ultimàtum al club després d'experimentar-se millores en el funcionament intern de l'entitat. Fa 3 setmanes el tècnic blau va amenaçar de dimitir si no es produïen canvis. Aquests han arribat, però, sense resoldre els problemes econòmics que afecten la plantilla de la Lliga EVA. I a la segona part coneixerem una formació musical, el trio Pedrell, que en el seu primer disc ha recuperat una obra de Robert Gerhard, inèdita des de la seva estrena l'any 1918. El disc, que també conté temes de Felip Pedrell, el van presentar ahir a l'auditori de la Diputació de Tarragona. De seguida hi serem. Fins ara mateix. Fa 3 setmanes vam avançar l'amenaça de Berni Álvarez al CBT. O canviaven molts aspectes del dia a dia del club o dimitiria. Ara, què ha passat, Sergi? Bona nit. Doncs que en principi, bona nit, Roser, posposem almenys aquesta amenaça. Sona estrany parlar d'amenaces quan parlem d'una persona tan bona i tan important al món del bàsquet com el Berni Álvarez, que gairebé tot ho demana, més que no pas insta que alguna cosa canviï. Monetàriament, econòmicament, no ha canviat res el dia a dia del CBT, però en el funcionament intern, les rutines de treball d'aquesta primera plantilla, sí que hi ha canvis, motius per l'esperança. Això ens ho explica Berni Álvarez. Per aquest motiu, Berni afirma que, almenys de moment, no dimitirà, és a dir, que el tindrem al derbi de dissabte contra el Valls a la banqueta. El 16 d'octubre, Berni Álvarez va explicar-nos que la situació del projecte EVA del CBT era crítica per la impossibilitat de fitxar reforços i especialment pels problemes de rutina que impedeixen treballar en condicions. I això fa que perilli una mica la idea de temporada que almenys jo tenia al cap. Han passat 22 dies i l'entrenador ha aixecat l'ultimàtum. Després de 3 reunions amb la junta directiva per exigir canvis, Berni disposa de més hores de pista per treballar i s'han produït altres millores de funcionament diari que responen a les seves necessitats, almenys de moment. Crec que hem despertat una mica, falten encara moltíssimes coses i, com et dic, de treballar més a llarg plaç segurament, però com a mínim tinc la sensació que aquestes 2-3 setmanes hem millorat cosetes, la comunicació ha sigut millor i això, i el dia a dia, doncs de moment em serveix a mi per seguir endavant. No? Això no vol dir que d'aquí un mes tornem a estar malament, no ho sé, però de moment aquesta sensació de més interès o de millora la tinc. La proposta d'intencions de la directiva és bona, però l'aspecte monetari no ha canviat. No hi ha diners. Necessitem un jugador. Ara mateix l'únic que m'han dit és que és inviable, que intentaran obrir ara una sèrie de vies per intentar que el tema econòmic pugui millorar. Tinc molt clar que el Nadal està a prop i que és un parón d'un mes amb el que el club, en el que nosaltres com a equip hauríem de fer una mica de reflexió i igual una mica de reestructuració de com estem. Ells m'han dit que ho intentaran. Amb això jo m'hi crec, el de president m'ha demanat paciència i confiança. Pues la tindrem de moment. Berni Álvarez és el màxim responsable esportiu del CBT des de l'any 2010, quan va retirar-se com a jugador. L'equip és tercer a l'EVA, una victòria per damunt del Baix, següent rival, que passarà dissabte pel Serrallo, en un derbi que explicarem en directe. Atac 12. 7 de la tarda, CBT, Valls, pavelló del Serrallo, 14 temporades després aquí a la televisió pública del Camp de Tarragona, dissabte. Això fa mal, cada setmana es repeteix la història. És la classificació, després de 12 jornades en futbol, segona divisió. El Nàstic a 3 punts de la zona de permanència. Segueix per davant també el Reus Deportiu, la zona de perill que segueix envoltant aquest Nàstic d'Enrique Martín. Avui què fem? Comparem situacions. L'actual
amb la del 2017 i també amb la del 2016, amb Rodri i Vicente Moreno respectivament. No estem tan malament com fa dues temporades, però això no serveix. Estem pitjor que fa 12 mesos. Anem a viatjar una miqueta en el passat. Dues victòries, tres empats i set derrotes provoquen que el Nàstic sigui el pitjor equip de tota la segona divisió, a tres punts de distància de les posicions de permanència. No és el primer cop, en època recent, que els tarragonins són coers. Ja va succeir a les ordres de Vicente Moreno i mesos després de lluitar per l'ascens a primera. La jornada 12 del curs 2016-2017 va ser l'última sense victòries d'aquell Nàstic, allunyat a sis punts de la salvació. L'entrenador va mantenir el càrrec fins a les acaballes de l'any, quan va presentar la dimissió amb la plantilla patint a la part baixa. La comparativa més recent en situa 12 mesos enrere, quan Rodri va treure del descens als Grana, tot i encadenar dues derrotes consecutives. Pitjor que l'any passat i millor que el 2016, jugar amb foc és perillós i Enrique Martín ha de guanyar dilluns al Saragossa, rival directe davant l'afició del nou estadi. Tampoco nos vamos a volver locos, ya dijimos, la primera fase es de aquí a Navidades, salir de las cuatro últimas los cuatro últimos equipos. La meta hasta el 22 de diciembre, hay que estar lo más arriba posible ahí y la idea es salir de la zona donde estamos al 22 de diciembre. No vale la pena ahora salir para luego meterte. El Nàstic no ha aconseguit encara cap triomf com a visitant i presenta els pitjors registres ofensius de la categoria, 8 gols en 12 jornades. I a sobre no juguem fins dilluns a la nit contra el Saragossa, és a dir, que toca esperar i seguir desitjant aquesta millora del Nàstic. És el dia i la nit. El futbol, la nit i el dia, el Voli Sant Pri Sant Pau, que juga dissabte a la pista del Mundet. Després de descansar el cap de setmana passat, això és Superliga 2, la segona divisió del voleibol estatal, el conjunt de Vlado Steovski, que torna a competir aquest cap de setmana. Serà, com dèiem, dissabte a partir de les 4 de la tarda. Alegria, tranquil·litat, esperança, amb un equip que gairebé de mitjana no arriba a la majoria d'edat. I no exagerem, no han perdut encara, ja saben què és guanyar el Mundet, ho van fer a les semifinals de la Lliga Catalana, i que volen allargar aquesta bonica història a l'inici de temporada. Aquest equip acabat de baixar de Superliga sense victòries, que ara és el cas contrari, no sap perdre. No és que tinguem menys pressió, sinó que tenim més tranquil·litat. Evidentment volem guanyar tots els partits i si acabem la Lliga havent perdut un set, que és el que portem fins ara, doncs jo ho firmo ara mateix, però bueno, sabem que tenim una miqueta més de marge perquè a més som l'únic equip que no ha punxat encara en el nostre grup. Sergi, coneixes aquesta formació musical? No, però sempre estic obert a noves experiències. És el trio Pedrell, que en el seu primer disc ha recuperat una obra del compositor ballenc Robert Gerhard, inèdita des de la seva estrena l'any 1918. El disc, que també conté temes de Felip Pedrell, es va presentar ahir a l'auditori de la Diputació de Tarragona. Amb les seves notes ens acomiadem. Adéu. Bona nit.